Molt bona gent, avui us porto un unboxing d'una edició especial d'una de les millors mascotes que mai s'ha creat. I, bueno, ja veient les dates suposareu quina és. Ah, perdó, m'he deixat aquest paper aquí. Vale, no podia ser una altra que no fos Alex Kidd. Concretament la edició Signature Edition de Alex Kidd in Miracle World DX. Bueno, si us sembla bé, comencem a obrir el paquet, ja que és de qualitat, vale? I bueno, el primer que s'ha de tindre en compte és que jo sóc un desastre, no ho oblideu mai, i sempre utilitzaré el mètode reglamentari, que és utilitzar un boli. No ho oblideu mai. Així que comencem obrint això. De moment, bueno, què us puc dir d'Alex Kidd? Bàsicament, és la mascota definitiva de Master System, entre altres coses perquè, i això és important, fot punys, fa apostes a base de Tanken Punch, Tanken Pon, no Tanken Punch, bueno, i ja us dic, és aquest joc concretament és un dels millors plataformes que he jugat mai, en el sentit de que, bueno, la nostàlgia és poderosa, el vaig jugar quan era petit i ho vaig flipar fortament. Això i que per mi la gent diu que ha envellit malament, però jo no considero que hagi envellit malament, sinó que la gent ha envellit malament. Per mi el joc segueix estant vigent, vaig passar la versió original fa poc i aquest remaster gràfic també inclou la possibilitat de jugar a l'original. També l'han ampliat una mica, han afegit diàlegs i cosetes i altres modes, cosa que està molt bé. I té fins i tot un mode de boss rush, crec. El tema principal és que Alex Kidd com a mascota, bueno, va sofrir una davallada ja a l'època de la Sega Mega Drive, alias Genesis, i clar, no es va recuperar de l'hòstia, el pobre. I aquesta és l'edició que tenim ara mateix. De moment el packaging emula el de Master System, com podeu veure. Vale. I ja et dic que m'estic oblidant d'algun detall del propi Alex Kidd. Bueno, sí, fot punys i de més. I bueno, que bàsicament jo crec que el tema, segons vaig llegir, era que no es van deixar d'utilitzar en Son Goku i van tirar d'ideari per fer una de... Bueno, sobre la pròpia mascota també. No sé si és llegenda urbana o realitat, però realment, home, es dona un deje l'original. Aquí és una mica més Chicho Terremoto i em va fer gràcia perquè el redisseny està bastant bé, eh? O sigui, tot cal dir-ho. Així que, bueno, vinga, anem a obrir ja el paquetet. De moment us dic, la presentació és molt, molt bona. O sigui, res a veure amb altres edicions que he pagat molt cares. Aquesta es veu molt, molt decent. I, a part, bueno, ha costat uns 75 euros a Game. En altres llocs estava una mica més barata. Però, vale... Oh, boníssim. Amb la firma de tots, un numeret i la conyada, clar, del regne. Molt guai això. Ui, això promet ser pornogràfic. Correcte, dels nous dissenys. El Tanken Pon, no ho oblideu. Pedres, papers, tisores. Hòstia, molt bé, molt bé. M'hagués agradat que tingués també els dels clàssics, però avui no. Va, els perdonem. Hòstia, està molt bé, eh? O sigui, honestament, està molt, molt bé. Aquí ve el joc. Això ja té el seu propi pes, o sigui, això està de conya, ja. I... Oh! Mala meva. De veritat, mudien, eh? O sigui, els plàstics mudien i ho sabeu. I jo sé que us divertiu quan faig aquestes coses. Pues, anem a veure. Vale. Coi, hasta de conya. Està molt, molt bé la contraportada. És la de l'original. Sí, era arròs. El mercat europeu i nord-americà era especial.
de Shenmue ya. El de Master System, però és la portada de Master System, però adaptada al format cartutx. I aquí es veurà, clar, ara no us podré posar el joc, però veieu com fot punys? És que clar, la definició de la càmera és una mica d'aquella manera. I és un mico. Sempre li he tingut molt carinyo jo a Alex Kidd. La veritat, com a mascoteta. I aquí, bueno, aquí ja té un manual en condicions emulant els antics una mica. No, no és ni de conya el mateix, òbviament, però almenys dona la descripció dels subjectes, està en diversos idiomes, cosa que està molt bé, tu. Hòstia, de moment, què voleu que us digui? Això s'està emportant un... A l'escala, a la manuescala, això s'emporta un 9,5. Aquí tenim un clauer, Alex Kidd in Miracle World DX, així que de puta mare. Jolín, estic flipant, eh? Sí, no m'esperava que estigués tan bé, la veritat. La banda sonora original, remasteritzada, amb CD, o sigui, hòstia, molt bé, eh? Sembla que no, però... Vale, no, no veig res especial, són... I ho teniu tot aquí. Hosti, molt bé, molt bé. És la banda sonora remasteritzada, per cert. Que el saquet amb un... Crec que era un penjoll. Deixem-me veure. Això és genial, és que... Buah, si us començo a explicar... Anaves amb moto i tot. El joc. Hòstia! Hòstia la vacilada, tu. Hòstia! El medalló, uaaah, però això està de això està genial. Això està de... uau! I és contundent, eh? Està genial! Pensava que seria més cutre, no sé per què me l'imaginava plasticutxo i no, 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 no. Ostres! Doncs mira, ja ha superat unes quantes edicions més cales, honestament. Que vaig pagar una pasta per algunes i no valien la pena. La de... Bueno, ja vau veure el vídeo del Samurai Showdown. Va ser bastant decepcionant. Però això... Mare meva. Ah, wow! Això sí que em va encantar. Bueno, això sí que cal obrir-ho. El joc, bàsicament, quan baralles amb els bosses, has de jugar el pedra, paper, tisores, que és el Yang Gen Pong. Yankenpan. És que jo i el japonès tenim un problema. Vale. I bàsicament... Vale, està jugant en contra meva. Jolín. 2000 anys més tard. I bàsicament així és com derrotaves els bosses. A base de pedres, papers, tisores. I jo, com sóc així de llest, ara no sabré obrir això perquè tinc aquesta habilitat innata. A veure... 346 minuts més tard. Se'm dona millor obrir els amigos perquè com els obro a saco, que hi ha molta gent que és entusiasta de deixar els amigos allà a les capses i jo, bueno, com sé que els agrada, els obro de la forma més bèstia possible i això fa que no sigui cap problema. Veiem que té això. Clar, seran les cartes del pedra, paper, tisores. Ostres, però, no, no, que és un joc sencer, eh? Amb el Yankenpon, sí, sí, o sigui, a pegar el paper de tisores, però un joc sencer, amb els bosses. Però això és una meravella, o sigui, però, a veure, i que et ve les instruccions i tot, eh? Jolín. Molt bé, molt bé, molt bé. Molt... De moment aquesta la poso molt a dalt, eh? Quan a edicions. I per acabar, suposo, no hi ha res més? No, no hi ha res més. Oh, s'acabó la diversió. Els pins. Aquí cal dir una cosa, i és que a mi m'hagués agradat un pin dels clàssics. O sigui, amb el disseny clàssic. Però no està gens malament. O sigui, també m'agrada, eh? El recent, mira, aquí s'ha mogut una mica, el pobre, ui... Ostres, pues, bueno, que... No sé ni com posar això, ho intentaré, però...
És que ho veig complicat, eh? No, no sé si aguantarà tot, perquè hi ha una quantitat de coses... Mala meva. Però, com podeu veure, ve ben carregadeta. I la veritat, l'acabat general és molt bo. O sigui, sí que és veritat que pel joc que és... home, és bastant tapasta. Però, déu-n'hi-do. Molt bé, molt bé. La veritat. O sigui, cap queixa, honestament. Ja veieu. I bueno, fins aquí l'unboxing. Espero que us hagi agradat, que hàgiu vist a tot el que porta aquesta edició i li doneu una oportunitat al joc perquè és boníssim, o sigui, a mi m'encanta i és un clàssicote, i l'heu de jugar. Això, i bueno, només us puc dir que si espereu l'altre ho sento, no ha sigut possible. Així que bueno... Una abraçada i ens veiem a Nintendo Hype. Adeu!